Gràcies! Val, doncs benvinguts a tots i totes al concurs de Jo em quedo a casa de la Casa Coll i Regàs. Esperem que estigueu bé, sobretot que estigueu a casa. L'última paraula que en Pere ens va dir era llum, doncs menjador. El menjador de la Casa Coll i Regàs se situa al final d'aquells 25 metres de profunditat, per tant se situa a la part més allunyada de carrer, és a dir, la part més tranquil·la, la part més familiar, més íntima, més privada, una part també que està molt a prop del jardí, no? Tenim el menjador, la galeria, la terrassa i el jardí, per tant un jardí que està molt proper a aquest menjador i és un espai en definitiva concebut com un lloc de trobada familiar, un lloc de celebració, un lloc dels àpats. De fet, els àpats són el motiu pel qual ens ajuntem amb la família per celebrar, per exemple, el Nadal, i per tant allà era un lloc on es deuria celebrar el Nadal, on no podia faltar a finals del 19, per exemple, el capó farcit o els canelons amb bechamel, receptes d'una influència francesa i italiana. A més, a l'entorn de la taula hi seien els adults, perquè els infants, fins als 14 anys, en aquestes famílies burgeses, es considerava que no estaven prou educats com per menjar a taula amb els pares i, per tant, havien de menjar a l'office amb el servei de la casa. Per tant, el servei atrafegat amunt i avall portant plats, però amb certa facilitat, ja que hi ha un passaplats que condueix, que comunica el menjador amb l'office. O sigui que això facilita per al servei l'accés i la preparació d'aquests plats. El menjador, a més, dona una sensació de fantasia, d'alegria, no? Des de la sala de visites, al principi de tot fins al final del menjador, tenim aquesta sensació d'una transició cap a l'alegria, cap a la llum, cap a la festositat. Un menjador on estàs envoltat d'aus, de libèl·lules, de llum, de color. Bé, menjador, acaba amb la lletra R. Pere, què se t'acut amb la R? Merci, Elisenda. Hola a tothom. L'Elisenda us ha parlat del menjador que acaba amb la lletra R. La paraula que trio per continuar és roda dentada. Com us hem anat explicant, la fàbrica de Joaquim Coll i Regàs està molt present a la casa, una fàbrica tèxtil. Puig Cadafalch, un polifacètic creador, fou també l'ideòleg de la iconografia de la casa i va pensar a utilitzar un element clau en la indústria tèxtil com és un motiu decoratiu molt present a la finca, la roda dentada de les màquines de filar. On trobem aquest objecte com a element de decoració? Doncs tant a la façana com a l'interior, sobretot a la planta noble. A la façana hem d'aixecar una mica la vista i ens centrem en la finestra de la dreta del primer pis. Allà hi ha una figura femenina, que està nua, que recolza en una roda. Sí, en una roda dentada, la roda dentada de les màquines de filar. Ajuda a entendre tota l'al·legoria d'aquesta finestra, que, per resumir-ho, és el bon negoci tèxtil que representa en aquesta finestra. Doncs bé, entrem a dins de la casa i només d'entrar a l'entrada, abans de pujar ja els escalons, ja veiem que ens flanquegen unes ceràmiques. Aquestes ceràmiques, sense cap dubte, dissenyades per Puig Cadafalch perquè s'han conservat els seus dibuixos, doncs, què hi veiem? En el centre, la roda de la màquina de filar, aquesta roda dentada que us hem anat parlant, i en aquest cas ve acompanyada d'unes flors. A dalt hi ha una flor rosa, que és o bé la flor del cotó o també podria ser la flor del lli, ja que les dues tenen aquest color rosadet. I a la part de baix, sense cap dubte, es tracta de la flor madura del cotó. Aquesta ceràmica, aquest motiu decoratiu, no només el trobem en aquesta entrada, sinó que ens anirà acompanyant en algunes estances de la casa. El trobem en el despatx, també a l'atri, amb una frase en el centre, i també en el rentamans. Elisenda, tant roda com dentada acaben a mà. Ja saps què et toca, per tu. Gràcies, Pere. Amb la A? Doncs podria ser arqueta o arquimesa. De fet, l'arquimesa és un moble que trobem a la casa i tenim la sort que després de 122 anys d'història aquest moble ha tornat a la Casa Coll i Regàs. De fet, és gràcies al donatiu de la família Ametller, el Joan Ametller, a qui estem molt agraïts perquè és molt difícil recuperar
tots els béns mobles modernistes. L'arqueta o l'arquimesa és un moble construït en dos mòduls. Una part seria l'arqueta, que seria aquesta estructura d'armari amb tipus secreter, amb aquests calaixets, i l'altra part seria la base, que seria la mesa, la taula, les quatre potes en els seus baixos decorats amb unes tortugues, i és un moble treballat amb molt de detall i amb moltíssima qualitat, primer per el material, que és la fusta de noguer, i segon per als detalls compositius i decoratius, des de les fulles que decoren tots aquests calaixets, els agafadors, les cantoneres, les nanses, és a dir, que es concep com un armari secreter que tenim situat en el despatx de la casa Coll i Regàs i que segurament tenia molt ús en el seu moment. Arquimesa acaba amb la A, per tant, la quarta paraula ha de començar amb la A. Merci! Arquimesa comença i acaba per A, i jo us diré anys, una paraula tota curiosa. Anys i casa, doncs sí. Per què? Doncs perquè us vull dir una sèrie de dates importants sobre la casa i la gent que va estar vinculada en ella. Què us sembla? Comencem un viatge en el temps de més de 150 anys. Som-hi! És l'any de naixement del que va ser el propietari primer de la casa. I d'aquí ve el nom de la casa, de Joaquim Coll i Regàs. Neix la que serà la seva dona, la Magdalena Surià i Prat. Neix el que serà l'arquitecte de la casa, Josep Puig i Cadafalch. La fàbrica de Coll i Regàs obté la medalla d'or a l'Exposició Universal de Barcelona. Joaquim Coll i Regàs crea un patronat pels obrers. Compren dues cases al carrer Argentona, la número 55 i la número 57. Pere Comas, paleta i veí de Mataró, demana permís a l'Ajuntament per renovar totalment les cases 55 i 57. Es fa un acte solemne i simbòlic de la col·locació de la primera pedra a la casa. I en tenim el document. La casa queda enllestida. Alguns diuen que és per les santes, no ho sabem del cert, però en un sol any la casa ja es construeix. Mor Magdalena Surià i Prat, la dona de Joaquim Coll i Regàs. Quedem amb aquesta data. 21 de juliol de 1904, venda de la fàbrica de Joaquim Coll i Regàs al metge de Barcelona, Rafael Bofill. 5 dies després de la venda de la fàbrica, el senyor Joaquim Coll i Regàs es mor. Els 6 germans venen la casa Coll i Regàs. Aquí, doncs, a un altre fabricant, el senyor Antoni Fondevila i Prat. No se sap quants anys hi van viure, però sembla ser que la van llogar a una família que es deia Clavell. El soterrani de la casa Coll i Regàs va servir de refugi per als veïns. Al final de la guerra, el 1939, la casa fou intervinguda per l'exèrcit, essent la residència d'alguna autoritat militar important. Sembla ser que la casa Coll i Regàs va quedar desocupada. La Caixa d'Estalvis de Mataró compra la casa i la salva de ser enderrocada. Es cedeixen uns terrenys del pati per construir una llar de jubilats. És en aquest moment en el qual perdem el gran jardí que hi tenia i juntament amb els safaretjos. Passa a mans de la Fundació Luro, que és l'actual propietària. S'inicien les obres de restauració de la façana. I al setembre de 2017 s'obren les portes de la casa al públic. Es comencen les visites i les activitats fins a dia d'avui. 150 anys d'història intentada resumir així ràpidament. Què us sembla si ens ajudeu a fer 4 paraules encadenades i que la primera comenci per S, ja que he dit anys. Com sempre, ens podeu deixar aquestes paraules encadenades per comentari o missatge privat. Simplement dir-vos que ho estem fent bé, ens queda menys i que passeu un gran cap de setmana. Elisenda, te la torno per tu!